Avui de tots els punts de sort del dia de la Junta de Govern, vos no volíem destacar dos especialment, i després el regidor d'Igualtat i Drets Cívics i Joventut vos explicarà una sèrie de punts que també van a sort del dia, però els explicarà ell directament. Dels punts a destacar, tenim entre el punt 12 i l'urgència número 4, perquè els atengueu identificades, el que fèiem és aprovar, elevar a ple una modificació de crèdit per traslladar 220.990 euros, que ara estan a una partida d'urbanisme per subvencions de lloguer social, la destinam ara en el Consorci Riba, perquè des d'aquest consorci se puguin desenvolupar les rehabilitacions de 20 habitatges de propietat municipal que tenim en el Camp Redó per després poder-les ofertar com a habitatges de lloguer social. Per tant, així, amb aquesta inversió, tindríem 20 habitatges municipals per persones i famílies en perill d'exclusió social o amb vulnerabilitat econòmica i social perquè tinguin dret d'accés a un habitatge digne. I per un altre costat, tenim un altre punt, que és l'urgència número 5, que no consta sort del dia, però l'atendreu, la documentació, ja l'han inclosa, val, perfecte, que és l'aprovació de la cessió d'un espai per la Junta de Personal i per totes les seccions sindicals de l'Ajuntament de Palma. És un espai de propietat municipal que és aquí a la plaça de Santa Eulàlia número 7, a un pis, allà on totes aquestes seccions sindicals tindran el seu local, com és una demanda de fa molt de temps, i així feim efectiu un dret democràtic allà on els representants dels treballadors de l'Ajuntament disposen d'un espai per poder fer les seves feines i les seves reunions en dignitat. Jo parlaré dels punts de l'àrea d'igualtat que aprovam, de l'àrea d'igualtat de joventut i drets cívics, de l'ordre del dia, començant pel punt 5 i 6, que tenen a veure amb l'aprovació dels plecs de condicions administratives i tècniques de dos contractes que per la nostra àrea són claus, són molt importants i que tenen a veure amb la lluita contra les violències masclistes, contra la violència de gènere. Per una banda està el contracte del Servei d'Acolliment Municipal de Víctimes de Violència de Gènere i després el Servei d'Atenció Integral a Víctimes de Violència de Gènere. Comentaré qüestions que són generals que apliquen pels dos contractes i després comentaré un parell de coses específiques de cadascun d'aquests contractes. Per començar, dir que la temporalitat aplica pels dos i serà de 2 anys, prorrogable a 2 anys més. Una qüestió molt, molt important, que és un canvi que hem implementat, que el projecte tècnic estarà valorat per damunt d'allò econòmic, de la part més de la part econòmica. Això en violència de gènere és una qüestió molt important perquè al final el que dèiem és que el projecte tècnic ha de ser clau perquè dels nostres serveis d'acolliment i d'atenció integral a víctimes depèn la integritat física, la integritat psicològica i en alguns casos també la vida d'aquestes persones. Per tant, han de funcionar tècnicament perfecte, a nivell perfecte, i per això és important que allò tècnic sigui sempre central, ho diríem, per qualsevol tipus de servei que presti l'Ajuntament, per qualsevol tipus de servei que presti l'administració pública, però en qüestió de violència de gènere és encara molt més important i per això trobem que és una passa clau. Evitem així el que siguin retallades, diríem, de qüestions tècniques pel fet de valorar més positivament el projecte econòmic, com en molts de casos sí que aplica. Dic que, a més, fent complir el conveni sectorial, per exemple, en temes de subrogació, que també s'inclou com a un dret. Després tenim millores salarials importants, perquè considerem que són passes importants, i per altra banda, el que representa un bloqueig d'algunes partides, com ara les partides de personal, i que considerem que no se poden fer rebaixes i tècnicament no se podran fer rebaixes en aquestes partides per garantir d'aquesta manera els drets de les treballadores, de les persones que treballen en aquests serveis. Quant específicament al servei d'acolliment municipal, el que fem és unificar tot en un mateix contracte, un servei, un contracte, un espai
un públic al qual està dirigit i un equip. És això, és a dir, tot plegat en una mateixa contracta que abans estava trencat, separat, diríem, i ara hem aconseguit amb aquest plec que hi hagi un edifici bé, que s'atengui de forma integral en aquestes persones. Després, específicament, quant al servei d'atenció integral a víctimes, una passa també important que fem és l'augment d'una professional més, una persona més. Abans hi havia 5 persones que tenien a les usuàries. Ara comptarem amb una persona més, a més de la coordinació del propi projecte, que segons el projecte tècnic podrà ser una educadora, una treballadora social. I després també comptem amb més pressupost de difusió, perquè el que ens hem trobat, parlant amb les entitats del Consell de Dones, amb usuàries, amb professionals de diversos àmbits, és que existeix encara un desconeixement de la pròpia existència del servei. I perquè se pugui fer servir per part de les dones supervivents a la violència masclista, és evident que és necessari que tothom a la nostra ciutat conegui de l'existència d'aquest servei. Així, bé, aquestes són les qüestions més importants d'aquests contractes. Després, si voleu, podem aprofundir. I també podem comentar els següents punts. El 8, que se refereix a l'aprovació de les bases de subvencions per a la realització de projectes i activitats de sensibilització a la ciutadania i foment de drets humans, això vol dir d'educació per al desenvolupament. La nostra intenció inicial era fer un impuls o reprendre la convocatòria per a cooperació internacional. Com que no ha estat possible per temes de pressupost, ara el que fem és fer una passa per reactivar les xarxes d'entitats que fan feina amb la conscienciació i la sensibilització de les relacions nord-sud i que a més tenen a veure naturalment amb els problemes, diríem, en el sud, que en molts casos originen els moviments humans, no? Les migracions. I crec que és una feina molt important que han d'assumir les administracions i en el nostre cas a la ciutat de Palma també, si tenim en compte les dades, quan a la ciutat de Palma tenim gairebé un 20% de persones que tenen una nacionalitat distinta a la de l'estat espanyol. Per aquestes subvencions dediquem 62.000 euros, que ja ho vam comentar quan presentàrem el pla estratègic de subvencions. Per una altra banda, el punt 9, que també es refereix a una convocatòria de subvencions, és una convocatòria que ja se ve repetint d'altres anys, que té a veure amb el suport a les entitats que fan feina amb persones que exerceixen la prostitució, que com ja sabeu també és una preocupació important i per això hem posat en marxa la comissió política per fer un seguiment de la situació del fenomen, diríem, per intentar millorar la qualitat de vida de les persones que exerceixen la prostitució a Palma, i aquesta és una eina més també important en aquest sentit. Una cosa que m'agradaria ressaltar és, per donar suport a aquestes entitats, ara hem fet un petit canvi en el qual avancem el 50% de la subvenció aprovada perquè puguin començar a fer feina les entitats que ho estan fent en aquest sentit. I bé, són algunes de les coses que posem en marxa des de la nostra regidoria. I bé, vull aprofitar en tot cas per agrair, perquè hem tingut moltes dificultats i per això amb algunes de les convocatòries arribem ara, pels anys següents va ser el nostre compromís, i ho és el nostre compromís, d'ajustar-ho al calendari natural de l'any, però bé, és una feina que s'està fent de valent des de la part tècnica i política, i sí que vull aprofitar per agrair al personal tècnic i administratiu i a la meva directora general per tota la feina que estan fent en aquest sentit.